Els Mossos d'Esquadra han detingut un home a Sant Pere Sallavinera com a presumpte autor d'un delicte de furt en grau de temptativa. La patrulla que l'ha detingut de matinada estava fent prevenció de robatoris a l'àrea de servei de la C25, quan ha vist un camió obert i amb la lona tallada. Un cop s'hi han acostat, els agents han trobat un home amagat entre la càrrega i l'han detingut en aquell mateix moment. L'home, veí de Santa Coloma de Gramenet, hauria intentat robar en 3 camions més i després de la detenció ha estat posat en llibertat després de declarar a comissaria.